Una patrulla de la policia local va identificar la setmana passada una dona de mitjana edat, d'entre 30 i 40 anys, que volia recollir donatius en metàl·lic per a una associació inexistent de persones sordomudes. Els fets van passar a l'eix comercial del Rieral. L'estafa, ha explicat el cos municipal, consistia en mostrar un document fals d'una entitat benèfica per la que a Santa Eulàlia se sol·licitava una aportació de 10 euros. La casualitat que era la dona que li va intentar fer aquesta estafa doncs tenia familiars amb aquesta sordmut. I clar, es va enfadar, perquè era un frau. I ens va trucar a nosaltres i aquesta persona ja havia estat a aquesta població intentant fer el mateix. Segons la policia local, en l'anterior ocasió, fa un parell de mesos, aquesta estafadora es va fer passar per muda, però la setmana passada ja parlava. La patrulla només va identificar-la perquè en el moment de la intercepció encara no havia aconseguit cap donatiu. La policia recorda que les associacions sense ànim de lucre mai demanen diners en metàl·lic al carrer. Quan es posa una associació d'aquestes, solen demanar permís a l'Ajuntament, es posen amb una carpa i coses d'aquestes. No és de veure una persona, justament estàs comprant o estàs despistat i te comença a ir amb un paper i a dir coses rares. Això, quan la gent tingui coses, moltes vegades el sentit comú i la mateixa diu, ostres, aquí hi ha coses rares. La policia local diu que fa anys s'havien produït casos similars, però que ara feia temps que no es detectaven intents d'estafes d'aquest tipus.